Bé, bona tarda. Gràcies a tots i a totes per ser aquí. I comencem la penúltima xerrada del dia. Espero que estigueu encara amb forces i energies. I tenim amb nosaltres el Joan Serra. Joan Serra, el podríem definir com lleidatà de tota la vida, català de sota carrel, xafarder professional. Una mica. Al final, ell va començar amb WordPress l'any 2011, començant a trencar la seva primera instal·lació, segur que n'ha trencat molt des de llavors, i es dedica doncs, al temes, sobretot temes de captació de ventes, automatitzacions, i també, a més és coorganitzador de la Meetup WordPress Lleida. I ens parlarà sobre una mica alternatives a WordPress Multisite, força interessants, i penso que millor que us ho expliqui ell directament perquè ho farà millor. O sigui, endavant, Joan. Molt bé, Albert, gràcies. Molt bé, si us sembla, ho partirem amb un parell de parts. La primera, doncs, contextualitzarem i explicarem una miqueta quin és el plantejament de buscar una solució a un problema o a una necessitat, que ara veurem. I després, doncs, si voleu, entrarem una mica en directe a un panell i farem algunes de les coses que, alguna, ho veurem una mica com treballa, d'acord? Tot i que el principal és donar context i explicar com existeix una forma de solucionar un determinat problema o necessitat que segurament alguns dels que esteu aquí doncs, heu tingut o tindreu i hi ha diferents maneres de solucionar-ho, ara ho veurem. Molt bé, bueno, molt ràpid, emprenedor, formador és el que més m'agrada, de fet, sí? Consultor de màrqueting digital, i bàsicament monto sistemes de venda amb WordPress, amb Mautic i amb N8N. Soc un enamorat del software lliure, d'acord? Perquè hi treballo cada dia, m'agrada la seva filosofia i bé, intento practicar-lo tot el que puc. Molt bé, el context de la xerrada, el que us deia. Arriba un punt en què et trobes amb la necessitat de crear i gestionar una bona quantitat de llocs amb funcionalitats iguals o similars, llocs de WordPress. És el que podem anomenar WAS, sí? O WordPress as a Service, que ara veurem després una mica què és aquest concepte. Després, a més, tens la necessitat de trobar una forma de gestió que sigui escalable. Val? És a dir, que la feina no sigui, no es multipliqui per factor, sí? 1, sinó molt menys. També la necessitat de trobar un rendiment òptim a cada instal·lació, és a dir, que tot funcioni bé, a pesar de que puguis escalar el número d'instal·lacions, i també bé de doncs, haver patit durant alguns anys alguna mala experiència muntant multisites. D'acord? Vale. L'objectiu de la xerrada, bàsicament veurem un cas d'ús, sí? Ho explicaré una mica la base de la necessitat, bàsicament la construcció i la gestió d'un WAS. Després, les diferents opcions que jo conec, segur que n'hi ha més, però les que jo conec i amb les que he treballat per poder solucionar aquesta qüestió. No? Després, els pros i els contres de cada una d'aquestes opcions i de l'opció que jo he triat, simplement és una elecció personal i explicaré per què, i les principals funcionalitats que jo aplico en aquesta metodologia. D'acord? Molt bé, el cas d'ús. Com us dic, la construcció i gestió d'un WAS. Per què dic el cas d'ús? Perquè moltes de les coses que veurem podrien ser aplicables si us dediqueu a fer manteniment d'instal·lacions de WordPress, que cada una és del seu pare, de la seva mare i del seu client. Moltes de les coses que veurem són 100% aplicables. Però de lo que parlaré avui és de l'aplicació pràctica a una necessitat que és muntar una infraestructura de llocs amb funcionalitats molt similars o iguals i que necessiten ser escalats i sense determinats problemes tècnics que et pots trobar, per exemple, amb altres solucions de WordPress. Vale, què és un WAS? WordPress as a Service. Bàsicament és tenir un servei, sí? As a Service, és a dir, és un servei com WordPress.com on tu prestes una instal·lació com un servei a canvi d'un pagament, pot ser un pagament mensual o el que sigui. No? Va des d'una instal·lació fins a N instal·lacions. 50, 20, 100, 200, 300. Normalment és el mateix tipus de client i les funcionalitats molt similars o iguals. I, per exemple, doncs, un exemple pot ser una web d'un col·legi que necessitin una plataforma per un col·legi que necessitin moltes webs
per classes, per alumnes, per grups, per lo que sigui, un club esportiu o una lliga de futbol, imagineu-se, doncs, i hi ha 200 equips, doncs imagineu-se muntar la infraestructura per a 200 clubs, no? O, per exemple, un UAS per servir botigues WooCommerce. Seria un altre cas d'aplicació. N'hi ha molts, acadèmies, n'hi ha moltíssims. Les opcions disponibles per fer això. Bàsicament, aquí n'hi ha quatre, pot existir en alguna més, però jo parlo de les que en aquest cas conec. La primera de totes és la instal·lació WordPress, instal·lacions WordPress independents, tal qual, o sigui, no té cap diferència. En tinc 100, faig 100 instal·lacions, mantinc 100 instal·lacions, totes separades, no hi ha problema. Vale. La segona és un WordPress multisite, la tercera és un WordPress multitenant, la quarta és instal·lacions WordPress amb una gestió centralitzada. La primera, instal·lacions WordPress independents. Com veieu aquí, cada una representa una instal·lació WordPress normal i corrent, no hi ha cap tipus de connexió, cada un és del seu pare, de la seva mare. D'acord? Llavors, evidentment, cada instal·lació té el seu conjunt d'arxius WordPress, la seva base de dades, i la gestió és individual per cada lloc en quant a actualitzacions, en quant a còpies de seguretat i en quant a seguretat. Com totes les solucions, tenen pros i contres. En aquest cas, els pros són flexibilitat per a personalitzar cada lloc segons les necessitats específiques. Realment pots fer el que vulguis, són WordPress independents. I els contres és que treballar en la gestió i el manteniment d'això doncs, no és gens escalable, gens en absolut. D'acord? La gestió és 100% individual. El segon, WordPress multisite. Segurament és la primera de les opcions que algú que s'enfronta a una necessitat així es planteja. D'acord? De fet, aquesta és la primera que em vaig plantejar, crec que fa 7 o 8 anys. Aquí, bàsicament, és una instal·lació de WordPress per a tots els llocs web, on hi ha uns arxius iguals per tothom, d'acord? I una sola base de dades, que el que fa, bàsicament, és per cada lloc duplicar taules de la instal·lació de WordPress, d'acord? De fet, és natiu del propi WordPress. Llavors, aquí sols es gestionen els plugins, les actualitzacions, les còpies de seguretat i la seguretat en una única instal·lació. Només tens una única instal·lació, només tens una única feina. Però facilitat de gestió, poca feina, és perfecte, no?, sobre el paper, però té alguns contres. Per exemple, és molt menys flexible a l'hora de personalitzar cada lloc, ja que tots comparteixen els mateixos recursos. És cert que pots fer que determinats plugins funcionin en uns subsites i no en altres, però no és 100% flexible. I sobretot, presenta reptes importants de rendiment, de seguretat i d'escalabilitat. Sobretot si no tens un perfil supertècnic i, que us diria, inclús molt especialitzat en optimitzar aquest tipus d'instal·lacions. Ja no només parlo de WordPress, sinó d'infraestructura de servidor, estructura de bases de dades, etc. D'acord? Per tant, no està a l'abast, de fet, no de tothom, sinó jo crec que de poca gent. D'acord? Vale. La tercera, segurament és de les últimes que han aparegut, és una cosa que especialment m'agrada, tot i que, com diria, no he tingut la sort, doncs en aquest cas, de poder ballar amb ella, espero, per cert, si hi ha algú aquí que treballi multitenant, m'encantaria parlar amb ell. WordPress multitenant, què és això? Bàsicament, com el seu nom indica, és tens un conjunt d'arxius, sí? Que és uns arxius, un WordPress, a nivell d'arxius estic parlant. Però realment hi ha N sites, que tots s'executen amb els mateixos arxius. Però què passa? Cada un d'aquests sites té la seva pròpia base de dades separada. D'acord? Les actualitzacions, les còpies de seguretat i la seguretat es gestionen de manera centralitzada per a tots els llocs web, igual que si tinguessis un multisite. Clar, té un avantatge molt gran. És escalable gairebé fins a l'infinit. D'acord? Però té contres. Té una gran complexitat tècnica de muntar, gran complexitat tècnica de muntar, i avui falta comunitat, gent que parli d'això, gent que ensenyi això, i per tant és difícil, d'acord, aprendre a treballar d'aquesta manera. Hi ha algunes empreses americanes que venen això com un SaaS, és a dir, tu pagues X diners cada mes i ells te van, o sigui, tens l'opció d'anar generant aquest tipus d'instal·lacions, d'acord? Però ja dic, és algo molt nou. Opinió meva personal, crec que és un camp de creixement de WordPress increïble, increïble, perquè crec que té l'ideal dels dos mons, d'instal·lacions separades i de multisite,
i evitem bastants problemes dels dos mons. I per última, la gestió centralitzada d'instal·lacions independents. Això què vol dir? Jo tinc un WordPress que és com el cervell pensant, és el que gestiona tots els WordPress de cada una de les instal·lacions de la funcionalitat que jo estic llogant, estic venent o el que sigui, que estic gestionant, de fet. D'acord? Cada lloc web continua, són llocs independents, cada un amb els seus arxius, la seva base de dades, però què passa? La gestió es fa des d'una única instal·lació de WordPress. Quina? Aquesta grisa del mig. D'acord? Aquesta és la que ho governa tot. I quan dic tot, bueno, gairebé tot, vull dir un gairebé tot bastant gran. Veurem algun exemple. Vale. Té pros? Sí, efectivament. Escalabilitat gairebé infinita, pràcticament com si instal·lessis llocs individuals. D'acord? I tens molta menys càrrega de treball, perquè no multipliques per un factor important el fet de tenir nous llocs web. Però té contres, que al final, en el fons, del fons, no deixes de tenir N instal·lacions. Cada una pot tindre un pollastre que no tingui una altra, si em permeteu l'expressió. D'acord? Tot i que es pot minimitzar aquest risc, no ens enganyem, segueixes tenint N instal·lacions independents. Fins al dia d'avui, de la que jo he pogut treballar, perquè la número 3 no he pogut ficar les mans realment damunt d'ella, és la que, per a mi, és la millor de les opcions. D'acord? Llavors, opto per aquesta quarta opció, la descentralitzada. Llavors, quines opcions tinc? Pues mireu, bàsicament tinc dos mons. Autoallotjat, vol dir que jo m'ho fico al meu servidor, sí, com el WordPress.org, i SaaS, Software as a Service. Jo pago X euros cada mes i tinc una empresa que em dona el servei de poder gestionar de manera centralitzada N instal·lacions meues. Dos opcions, n'hi ha més, però per mi les més representatives. En el món autoallotjat, Infinite WP i MindWP, d'acord? I en el món SaaS, la més coneguda i que fa més temps que està al mercat és ManageWP, que de fet ara la va comprar, com es diu? Exacte. I una empresa nova, que a més és espanyola, que es diu Modular DS, d'acord? Que està molt bé, d'acord? Que també és un model de gestió centralitzada SaaS, d'acord? I està molt bé, l'he provat i està superbé, d'acord? Qui abordi el model SaaS, doncs és una molt bona opció. Manage també ho és, perfecte. Llavors, per què la meva opció elegida és MainWP dins aquesta opció de descentralització? Doncs bé, primer perquè és un plugin free amb llicència GPL. Free vol dir que està al repositori oficial, és gratuït, d'acord? MainWP. I té extensions de pagament, és a dir, és un model WooCommerce. WooCommerce és gratuït i després hi ha extensions gratis i extensions de pagament, d'acord? Llavors, autoallotjat, ja us he dit, ho has d'instal·lar tu al teu servidor. Què passa aquí? Aquí he de fer alguns tips. On instal·lar-ho? Ho pots instal·lar en qualsevol servidor preparat per WordPress que no sigui un forat, d'acord? Però què passa? Que tot depèn de quantes instal·lacions i què hi vulguis fer en aquestes instal·lacions. No siguem d'allò, no pots ficar 200 instal·lacions gestionades en un hosting compartit, perquè no es pot. A no ser que hi hagi aquí gent que en sap més que jo de hostings i em porti la contrària, que segurament pot ser, però... llavors, per tant, jo recomano que, en la mesura de lo possible, aquesta instal·lació central s'instal·li en un VPS, d'acord? Que ningú s'assusti, avui en dia hi ha maneres de gestionar VPS persones amb nivells tècnics millors, d'acord? O inclús principiants. Després, i és molt important, requereix una configuració i una securització. Per què? Perquè si ens entren en aquest WordPress gris del mig que hem vist, ei, hem begut oli, d'acord? Perquè tenen les claus de tot. Poden fer el que vulguin. Per tant, hi ha un procés de securització que és molt important prendre-se'l de veritat. I, a més, també m'agrada perquè no depenem de plataformes de tercers. És a dir, és nostre, com el nostre WordPress. Nosaltres fem i desfem el que nosaltres considerem. I després, el seu WordPress és customitzable. Tu pots escriure trossos de codi, plugins que interactuïn amb aquesta instal·lació i això, si algú doncs, entén de codi o no n'entén però vol fer coses, doncs pot contractar algú que les faci. D'acord? Per què? Perquè tu ets l'amo d'això. Molt bé, llavors, un altre motiu, menors despeses. Per què? Perquè els llocs que pots gestionar són il·limitats, depenent de la màquina, de fet, on està allotjat. El nucli i algunes extensions, com he dit abans, són gratuïtes i les extensions premium tenen un pagament anual
I, a més, inclús, avui tenen una... Avui, encara tenen una llicència lifetime, és a dir, pagues una vegada i tens totes les extensions premium per sempre, d'acord? I, per tant, pots gestionar tants llocs com vulguis. Vale. Com proposo treballar... Permeteu-me fer un traguet. Com proposo treballar l'estructura de... Una cosa així, doncs mireu. Jo proposo tenir un lloc plantilla amb totes les funcionalitats, sí? Perfectament actualitzat, i que em servirà per poder-lo replicar des del propi sistema, d'acord? Per generar nous llocs web, l'1, el 2, el 3, l'N, el 50, el 200. Què passa? Que aquí és molt important tindre present les versions, per dir-ho així. Per què? Perquè recordem que tenim N WordPress. No volem tindre N pollastres, sí? Llavors, què farem? Farem com fa Facebook. Què és, què fa Facebook? Facebook, quan treu una nova funcionalitat, què fa primer? La prova a la Índia o la prova amb els usuaris de Kansas, no? I llavors, si funciona, diu, molt bé, doncs ara ho propaguem a altra gent, no? Doncs una filosofia similar. Per què? Perquè jo tinc un lloc test on provo, quan actualitzo uns determinats plugins o un determinat codi personalitzat, ho provo en el lloc test. Funciona? Perfecte. Què faig? Ho passo a un lloc en producció d'un client, d'un usuari que en fa un ús intensiu, sí? Sabent que pot tindre problemes. Ell ho sap i jo ho sé. Però em serveix per provar-ho en un entorn de producció real. Una vegada passi aquesta prova, pots fer les actualitzacions a els N, altres llocs, sabent que en principi el codi és el mateix. D'acord? Amb el que redueixes les possibilitats de tindre N pollastres. Molt bé, principals funcionalitats que utilitzo de la gestió centralitzada en MainWP, perquè hi ha moltes funcionalitats, algunes són molt òbvies i altres no ho són gens d'òbvies, perquè hi ha que són molt potents, d'acord? Vale, què puc fer? Puc crear noves instal·lacions, com deia, rèplica, a partir d'aquesta instal·lació plantilla, des del propi panell, és un procediment superfàcil, instal·les un WordPress net, instal·les el seu plugin en aquest WordPress net i simplement fas la importació, el clonatge i et porta el lloc web, no? Vale, la gestió centralitzada d'usuaris. Jo puc crear, editar i eliminar usuaris d'una UN. Puc dir, vull ficar al Pepito, el vull posar al lloc 5, 6 i 52, o el vull posar en tots els llocs, amb el rol N, X. D'acord? Doncs ho puc fer des d'aquí. Què més puc fer? Això és, està molt guai, tot i que algunes vegades dona errors de tokens, però està molt guai, que és la modificació de paràmetres de configuració del bloc. Això què vol dir? Segurament més d'un coneix aquests plugins que pots importar les configuracions, sí? I et dona un tros de codi on tu després, YoAseo, tu agafes les configuracions de YoAseo, les importes del lloc on te quede bé, vas a un altre lloc i li dius importar, i simplement el que fas és copiar un codi il·legible, d'acord? Pels humans, i bàsicament tot això torna. Doncs imagineu-vos que això ho poguésseu fer amb tots els plugins i temes, els que ho preveuen i els que no. D'acord? I poguésseu dir, doncs ara vull desmarcar l'opció de que les carpetes d'imatges es distribueixin per dies i mesos, però ho vull fer en un, en 50 i en 5.000 llocs a la vegada, per exemple. D'acord? I això, ja dic, i en plugins que no ho tenen previst, perquè es pot configurar. Vale, evidentment, aquesta és una funcionalitat super bàsica, que és l'actualització del core, dels temes i dels plugins, tant els free com els premium, d'una manera centralitzada, fàcil, ràpida. Després, jo, per exemple, utilitzo el plugin de seguretat WordFence, sí? Doncs des d'aquí puc gestionar tota la configuració de tots els WordFence d'aquesta xarxa, d'acord? I si modifico una configuració, puc fer que es propagui a N llocs, o a un, si volgués, que no seria ideal perquè, recordem, l'important és que mantinguem la integritat, d'acord? La configuració de còpies de seguretat, jo treballo amb un plugin que es diu WP Vivid, tot i que també treballo amb altres plugins de còpies de seguretat, eh? Les configuracions, per exemple, fer les còpies de seguretat a Amazon S3, ho pots fer tot des d'un sol panell, per a 3 llocs, per a 1, o per a 50, o per a 400, d'acord? Des d'un sol lloc. Després, la configuració i la gestió de caché, centralitzada amb WP Rocket, totes les opcions de WP Rocket les pots gestionar des d'un sol lloc. Evidentment, has de tindre aquests plugins instal·lats als llocs clients, no? Per dir-ho així. Vale. Què més? El que deia de YoAseo, no? És a dir, pues sí, aquest plugin i també altres, Math tal, també funciona així.
una cosa bastant interessant, que és la creació, eliminació i edició de post, de pàgines i de custom post types. Què vol dir això? Jo puc entrar i puc crear una entrada, puc crear una pàgina, puc crear un producte, puc crear un curs, puc crear... i dir, me'l publiques al lloc 5, al 10 i al 15, o me'l publiques a tots. A tots 10, 50 o 2.000. D'acord? Què més puc fer? La creació i distribució de pàgines repetitives sobre nosaltres, contactes, usant boilerplate. Això, bàsicament, què és? Imagineu-vos polítiques de privacitat, d'acord? Que les pàgines sempre són iguals, però hi ha una sèrie de variables. Per què? Perquè l'empresa cada us diu de la seva manera, no? Doncs jo puc crear aquella pàgina i amb les variables ja fetes des del panell, directament puc crear aquestes pàgines repetitives d'un lloc, de 50 o de 2.000, d'acord? I, a més, ho puc modificar cada vegada que ho necessito, sense tindre que entrar per a res a qualsevol altre WordPress. Puc monitoritzar l'estat i control de la salut dels llocs centralitzats amb avisos per mail. Puc executar... Això és... m'encanta, aquesta part m'encanta. Puc executar de manera remota codi, snippets, en els llocs administrats. I, cuidado, ho puc fer bàsicament amb dues coses que m'agraden molt. Una és, jo puc determinar que un snippet de codi el puc executar a qualsevol instal·lació o a totes, o, per exemple, puc editar el wp-config d'un lloc o de 50 o de 200. Ficaré un exemple. Imagineu-vos que jo vull desactivar el Chrome de WordPress, el natiu, i tinc 2.000 instal·lacions. Pues tardaré, no sé, entre 7 i 10 segons. D'acord? Bueno, 2.000 llocs tardaria una mica més, però la meva acció, 5 segons, en tindria suficient. Vale. Després, puc pujar arxius de manera centralitzada, sí? Com si estigués treballant només. Puc dir, aquest arxiu el vull en aquesta ruta i el vull en aquest lloc, o en aquests 50, o en aquests 2.000. Què més puc fer? La realització de tasques de manteniment de forma repetitiva. Sabeu tot allò d'eliminar entrades velles i, bàsicament, basura de la base de dades? Aquests treballs de manteniment que es fan es poden fer tots des d'un sol lloc. D'acord? Tots els normals i bàsics que s'acostumen a fer. Vale. I després també pots treballar amb marca blanca, vol dir que de cara a la persona que utilitza aquell plugin no veurà que, o pot no veure que és main WP, d'acord? I a més pots personalitzar el panell, personalitzar-lo i ficar-lo de la teva marca, si per exemple vols. D'acord? Fàcilment pots ficar codi JavaScript, PHP i CSS en scripts des d'aquí, a 1, a 50, a 2.000, als llocs que sigui, d'acord? Perfecte. Fins aquí, no sé com vaig de temps. Me queden 5 minuts. Ja està? Bé, m'he enrotllat un munt, ho lamento, perquè volia entrar... Simplement entrarem un segon a que vegueu el panell. Disculpeu. D'acord? Doncs jo des d'aquí, bàsicament, puc gestionar tots els llocs, inclús ho puc dividir les coses per clients, això sobretot per la gent que fa manteniment a webs de clients. Des d'aquí puc gestionar les actualitzacions, d'acord, de tots els plugins que tinga, dels N llocs. Puc fer que m'avisi dels que estan cada nit, per exemple, els que estan pendents d'actualitzar, els usuaris, les entrades i aquí les extensions, no? Per exemple. Quan en... Ah, sí? No. D'acord, d'acord, doncs disculpeu. Vale, quan em queda? Vale. D'acord, doncs mireu, anem per exemple a veure algo que segurament serà de algo que semblarà interessant. Per exemple, si entro a Code Snippets i me'n vaig a salvar els codes. Imagineu-vos que jo necessito fer un avís a tots els usuaris de que dijous de les 2 del matí a les 7 de la tarda estarem fent tasques de manteniment o de lo que sigui en les màquines, no? Bé, com es pot fer? Doncs es pot fer en un simple i trist snippet de codi, sí? On, com veieu, per exemple, puc agafar i li puc dir aquí, missatge al backoffice, això és purament un script molt fàcil de PHP amb HTML, i li puc dir, doncs mira, me l'apliques a totes aquestes opcions. Abans, simplement perquè vegueu. Són instal·lacions independents, però realment tenen les mateixes funcionalitats. Tu imagina't que són acadèmies online, imagina't-ho. Sí, sí, o molt similar. És aquest el plantejament, però ho podries aplicar, tot el que he explicat, ho pots aplicar si tens 200 webs, gestiones de webs diferents, amb funcionalitats diferents i necessitats diferents. Evidentment, la metodologia de treball seria una mica diferent. Val? Jo ho estic centrant en un WAS, d'acord?
Val, un segon, entraré aquí. Des... Per exemple, puc entrar sempre al panell directament des d'aquí. Vale, veieu que aquí doncs, no passa res, no? Estic al site número 1, d'acord? Doncs bàsicament aniré aquí i li diré que m'executi aquest script, que me l'executi, en aquest cas, que l'executi al child site, sí? I que el guardi i l'executi. Em dirà que sí, 3. Evidentment, si en tingués 5.000 estaria un ratet, val? I necessitaria millor màquina que la que té. Però a l'efecte, bàsicament, dissenyadors a la sala, espero que em disculpeu. De fet, espero que... Doncs mira, em disculpareu que... Perdó, per seguretat. Disculpeu, és el que t'he comentat les coses, no? Vale. És que està el codi comentat, eh? Llavors sí que s'ha importat, però no s'executa. Vale. No sé per què. Sí? Vale. Perdó, si no hi ha clau, efectivament, gràcies. D'acord, a veure si ara... Aquest és el problema d'ensenyar la pantalla en directe, que a vegades passen aquestes coses, eh? Sí. Però bé, és algo molt senzillet, però segurament és efectista o... Perfecte. És a dir, el dijous a les 10 de la nit decideixo que un usuari, 10 usuaris, 2.000 usuaris veguin aquest missatge. Això és un exemple, eh? La imaginació que cada un vulgui posar. Això no té cap dificultat tècnica fer-ho, cap. D'acord? ChatGPT et fa aquest codi. Vull dir, per si algú li fa por, perquè és un codi molt senzillet, molt petit. D'acord? Ja dic, el mateix, podem fer coses bastant interessants en aquest aspecte, perquè és una de les funcionalitats que més m'agrada, d'acord? I més et soluciona la vida quan estàs gestionant llocs d'aquest tipus, és, per exemple, doncs el fet de poder entrar als wp-configs i, sense tindre que entrar i poder fer insertar o eliminar determinada instrucció a tots els llocs, d'acord? Doncs, per exemple, si vull ampliar la memòria en el wp-config, doncs no tinc que entrar a tots els wp-config i començar a modificar-ho, sinó que des d'un sol lloc, per exemple, doncs agafaré aquest d'aquí. Això, simplement agafe i ho inserte dins del wp-config de les instal·lacions que jo li diga, que poden ser totes una, 5 o 10, d'acord? Repeteixo, imagineu-se poder gestionar el wp-config d'una web, que és un dels arxius més importants, no? I funciona molt bé, la veritat. Val? Bueno, una mica aquestes són les principals funcionalitats, perquè us podria ensenyar moltes coses, però segur que les deixaria a la meitat. Quasi prefereixo que si teniu alguna pregunta que, com diu la presentació, sigui fàcil, sí? Llavors potser us la podré respondre. Sí? Perfecte, molt bé. Molt interessant la ponència. Una qüestió, es poden aplicar quotes de disc per usuari o per site? Quotes? Quotes de disc, o sigui, limitar l'espai en disc no, per site. No té aquesta funció. Val, no sobretot perquè, com ho has dit, que es podia aplicar en camps com escoles, etc., que clar, no, tots el poden fer amb el mateix ús, sí, però això, i no pots gestionar la... Parlar de servidors davant de gent que hi ha en aquesta sala que en sap un munt em fot una mica de vergonya, també us ho diré, però bé, jo crec que això s'ha de gestionar més a nivell del servidor, d'acord? Clar, però com és una única instal·lació en un únic lloc, clar, no pots limitar no és, cert site, no? Però no és una sola instal·lació en un lloc, tu tens N instal·lacions, n'hi ha una central que ho domina tot i després té fillets, per dir-ho així. Però els fillets estan deslocalitzats, no tenen per què estar mateix. No, poden estar cada un al seu servidor o poden estar tots al mateix servidor. Lo ideal és que, opinió pròpia, és que cada un estigui al seu, inclús potser no al mateix, a cada un servidor separat, però no tindre tots els ous al mateix cistell. Repeteixo, segurament aquí hi ha gent que em pot portar a la contrària i em callaré la boca parlant de servidors perquè jo no sóc un especialista, d'acord? Que estava tot en un VPS i tot centralitzat en el mateix lloc. I pots tindre un lloc, imagina que és un lloc petit i el tens en un compartit. I en canvi tens un megabitxo en un VPS o en un dedicat. No hi ha problema en això. Hola, Joan. Merci primer per la ponència. I un petit dubte que m'ha quedat. En tema de rendiment,
amb tema de hosting parlant, de servidor, com que és una instal·lació, no entès? És que és una instal·lació al final, no? És una instal·lació de WordPress, que de fet no us ho he ensenyat, però fixeu-vos una cosa, veritat que queda bé, eh? Pues si entro aquí, d'acord? Entro a l'administració de WordPress, taran, us sembla? Això us sona, eh, que sí? Doncs això és el que realment és, una instal·lació de WordPress, amb MainWP, que li fica un altre aspecte i que a més el pots personalitzar i tal, però és un WordPress normal i corrent. Vale, o sigui que això seria per administrar els altres WordPress. Sí, sí, és un WordPress. De fet, normalment quan actualitza, no. Tot i que quan està treballant els clients, per dir-ho així, també consumeix recursos dels clients, el que més consumeix és la màquina que actualitza 50 instal·lacions o 20 instal·lacions o 200 instal·lacions, d'acord? Que és on tens aquest... És aquesta. Sí, de fet, vale. La meva recomanació és que això s'hi vagi en un... Però és la meva recomanació, repeteixo. Això sempre en una màquina individual que només treballi per aquesta instal·lació. Inclús per qüestió de seguretat, per qüestió de rendiment, per qüestió de control, segurament hi hauria gent que en sap molt i diria, pues no, jo ho monto tot a una màquina. La meva experiència, que segurament en sé menys, prefereixo muntar això en un VPS només per això. I és difícil després fer les altres instal·lacions, o sigui, les instal·lacions que portaran el manteniment? Vale, perfecte. Tenim una instal·lació, no?, i volem gestionar-ho des d'aquí. Vas a la instal·lació, vas al repositori oficial, busques MainWP, vale. Hi ha el plugin fill, sí? L'instal·les, allí et demanarà una informació, o sigui, per connectar-lo, i en qüestió de, no sé, 30 segons, tens el lloc connectat, vale. Al panell. Sí, és no té cap dificultat ni connectar-lo, ni desconnectar-lo, ni res d'això. Moltes gràcies. Sí, sí. Sí, i la instal·lació segueix sent independent, o sigui, no hi ha, no queda lligada a res, d'acord? Hola, Joan, molt interessant. Jo tinc un MainWP des de fa 4 anys, tinc 110 webs, funciona. És veritat que el 99% del temps te'l passes actualitzant plugins i themes, però i el projecte MainWP, que tu penses que continuarà, és molt segur? La meva opinió, continua. Primer, cada cop hi ha més professionals que requereixen mantenir WordPress, no només creixerà MainWP, que creix a sac, sinó que sortiran projectes molt guais com el de Modular DS i altres, d'acord? Per què? Perquè el mercat hi és i cada un té la seva recepta. Hi ha gent que li agrada doncs, un producte SaaS, hi ha gent que li agrada tindre-ho a casa seva, hi ha mercat per tots i el mercat aquest creix. Per què? Igual que creix el número de professionals que cada vegada gestionen més webs. Però és que inclús, repeteixo, en un model WAS, és un model de negoci que també cada cop es demanda més, d'acord? De dir, vale, jo vull tindre un WordPress, però no m'expliquis, vale? Vull dir que funcioni, amb funcionalitats molts cops avançades, eh? Vull dir, coses avui en dia amb WordPress, que es poden fer coses molt guais, d'acord? I es poden fer que totes se gestionin des de, d'una manera unificada. Hola, buenas. Bueno, se me ve. Estoy aquí con las piernas dobladas. Felicidades por la charla, Joan. No esperaba que hablases de Main WordPress, creí que ibas a irte más al SaaS, pero vale. Pero me ha faltado escuchar lo importante que es Main WordPress, en este caso, para implementadores, que probablemente sea el común de los mortales usuarios de WordPress que monetizan a través de WordPress. Y no he escuchado nada en ese sentido, sí. Que yo creo que es el punto de conexión del usuario que implementa con esta herramienta. Correcto. Que como he comentado antes, yo quería centrar la charla en algo que a mí sí, en mi problema, ¿sí? Que era escalar un modelo de negocio, ¿de acuerdo? Pero ya como he comentado, el 90% de lo que he contado es aplicable a cualquier implementador que gestione 5, 10, N instalaciones, ¿de acuerdo? Y de hecho, hay casos, conozco, no es mi caso, pero conozco gente que está gestionando 1.000, 2.000, tú gestionas también muchas. La robustez, primero, es WordPress, segundo, el proyecto está hecho por gente que sabe mucho, y si la máquina es buena y puede escalar, porque al final un VPS es fácilmente escalable, en principio no... una herramienta así, y no digo esta, digo cualquiera de las que he mostrado en una diapositiva, sea en SaaS o sea, ¿cómo es?, autoalojado,
es una herramienta, es un must de cualquier implementador que gestione sitios web. Hoy en día, tener que... Eso, no, no, es que yo lo mantengo a mano. Yo entro... bueno, pues no sé cuánto cobras cada mes, ¿vale? Y no sé qué tipo de proyectos gestionas. Puede ser, pero seguramente no es la mayoría de casos, ¿de acuerdo? El tiempo vale dinero y aparte que incluso es importante, al menos para mí, cuando gestionas instalaciones iguales o parecidas, mantener la integridad. Eso es lo que hace que no te vuelvas loco, que no tengas 1000 pollos diferentes, sino tengo el mismo código en todos los lugares. Lo lógico es que si tengo un problema lo tenga en todos sitios y si no, no lo voy a tener en ningún sitio. Pero concretando tu respuesta, creo que es una herramienta imprescindible y cada vez va a trabajar más gente porque uno solo piensa en actualizar plugins. Así, una cosa que te permite... No, no, es que esto te permite hacer... Yo creo que sé muy poco de esta herramienta porque te permite llegar tan lejos como tu capacidad técnica sea capaz de llevarte. Porque tú entras en las tripas y cambias lo que quieras. Y está muy, muy bien hecho. Hola, moltes gràcies, Joan. La meva dubte és, els llocs webs que gestiones, que fas el manteniment, sí, han d'estar allotjats en el teu... No, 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 o sigui, tot pot ser extern i tu només, sí, controlar, sí, sí, el manteniment. Sí, la resposta és sí, la curta és sí, i la llarga és, cuidado, perquè si estan en un ambient que tu no controles, doncs et pots trobar pollastres que no siguin teus, però el client et dirà, jo et pago perquè això funcioni. Vull dir que és important, la integritat és algo molt important per escalar aquest tipus de projectes. Inclús encara que sigui, com ho diré, encara que siguin projectes diferents, que no siguin les mateixes funcionalitats, quan més íntegre sigui, més escalable és perquè més controlats tens els possibles problemes que puguin sorgir. Dues de curtes. Una, és possible organitzar els llocs que se centralitzen a nivell de carpetes, encara que estiguin a nivell de diferents servidors? Mm-hmm. És possible? Contempla? Resposta curta i ràpida. Des de l'última versió, crec recordar 4.4, però parlo de memòria, han tret la funcionalitat de clients, que vindria a ser la de les carpetes. És a dir, tu pots agrupar... Sí, sí, pots agrupar per clients, que són com a carpetes. Tu allí fiques webs que són del mateix client. Imagina que gestiones webs d'un mateix client que en té diverses o d'una agència que en té moltes. Doncs ho separes i a l'hora que he dit que tu pots aplicar a una, 50 o... Tot el que he dit serveix no només per llocs, sinó per grups de llocs. Val? Molt bé, i l'última molt ràpida és si dones algun consell o truc per plantejar migracions d'entorns multilloc a lloc centralitzat. Sí, Duplicator Pro, sense dubte. Duplicator Pro. Directament. O sigui, sí, sí, sí. Abans havies de fer ganxet, sí? per treure un lloc d'un multisite o per ficar-lo dins un multisite. Duplicator Pro. Vull dir, no té, ho fa molt fàcil. N'hi ha més eines, però jo conec i la que més m'agrada és Duplicator Pro. De totes maneres, el millor consell de multisite és cuidar d'un multisite. Depèn per a què està molt bé i depèn per a què la meva experiència no el recomana. Tot i que sembla molt guai, molt fàcil i tal. Molt bé. Gràcies, Joan. Gràcies, no ens queda temps per més. We'll be right back.